Molt bones a tothom i benvinguts a un nou vídeo d'aquest canal. Avui continuarem el camí per entendre com va acabar tenint lloc la Primera Guerra Mundial. I de fet podem dir que entrarem formalment en matèria, perquè analitzarem com va ser l'inici, com van ser els primers anys d'aquest conflicte, el més gran i més mortífer que fins a aquell moment havia viscut la humanitat. Abans de començar, recordem el que diem sempre. Aquest és un canal de divulgació, no un canal acadèmic. Per tant, la nostra principal finalitat és intentar despertar la vostra curiositat, donar-vos un marc general per entendre els fets dels quals parlarem, però recordeu sempre que hi ha moltíssima més informació per conèixer de la que nosaltres podem resumir en un simple vídeo de 15 minuts. I en segon lloc, recordeu que el canal és bidireccional, per tant estem esperant delerosos tots els vostres comentaris. Sobretot, si us agraden aquests vídeos, subscriviu-vos i regaleu-vos uns quants. Doncs ara sí, sense més, som-hi! Si us recordeu, en el darrer vídeo vam explicar com va començar la guerra, amb l'assassinat de Francesc Ferran, i quins eren els principals actors involucrats ja des de l'inici. Des dels primers dies trobem dos bàndols clarament diferenciats. En primer lloc, el bàndol que serà conegut com les potències centrals, del qual en formaven part inicialment els imperis, austro-hongarès i alemany. I a l'altra banda, el bàndol, que en direm, dels aliats, en el qual inicialment hi havia Sèrbia, Rússia, França i on estava a punt d'entrar el Regne Unit, tot i que veurem que va trigar una mica a fer-ho. Amb aquest primer panorama ja veiem un dels elements geogràfics que marcaran l'estratègia de tot el conflicte, que és que les potències centrals es trobaven enclavades al mig de dues grans potències enemigues, l'imperi rus, per una banda, i la República Francesa per l'altra. Els alemanys van intentar fer front a aquesta situació amb una estratègia que consistia en atacar ràpidament a França, derrotar l'exèrcit francès en poques setmanes, com havien fet durant la guerra franco-prussiana molts anys enrere, i després centrar les seves energies a atacar el front oriental, a l'imperi rus. Això estava fonamentat sobretot en la idea que l'exèrcit rus era molt més gran i per tant trigarien molt més temps a mobilitzar-lo. Els francesos evidentment ho sabien i per tant el que fan és concentrar les seves tropes en l'enorme frontera que tenien les dues potències. Però els alemanys, conscients d'això, intenten fer ús del factor sorpresa. El que fan és atacar Bèlgica per tal de travessar ràpidament el país i arribar a territori francès i agafar-los desprevinguts. L'estratègia segurament no era dolenta, però el cert és que la cosa no els va acabar de sortir gaire bé. En primer lloc, perquè la violació de la neutralitat de Bèlgica, que havia decidit no entrar en el conflicte, va ser el factor determinant que va acabar convencent a la Gran Bretanya de la necessitat d'entrar en el conflicte. I per tant va provocar que milers de soldats britànics travessessin el canal de la Mànega per desembarcar a territori francès i ajudar les tropes gal·les a la defensa del seu país. Però és que, en segon lloc, la defensa de Bèlgica va ser més contundent del que esperaven. Tot i que finalment aconseguirien travessar el país, els hi va costar molt més esforç i, sobretot, el més important, molt més temps, donant, per tant, un termini una mica major a les tropes franceses per tal de reorganitzar-se. Quan finalment els alemanys trepitgen el territori francès, aconsegueixen apoderar-se d'una part important del nord del país. Però l'exèrcit francès aconsegueix frenar el seu avenç a la coneguda com a batalla del riu Marne. Aquesta batalla és una de les batalles mítiques del conflicte i d'ella en volem destacar dues anècdotes interessants. La primera és que el desplaçament de tropes per tal de preparar-se per a aquesta batalla va ser realment ràpid i massiu i va acabar participant tothom, fins i tot els taxistes de la capital, de París, que van arribar a transportar milers de soldats per contribuir així a l'esforç de guerra. El cert és que el percentatge de soldats mobilitzats per la batalla que van ser transportats per aquest mètode va ser certament petit,
Però al mateix temps això va servir com a exemple de la implicació del conjunt de la societat en aquesta gran empresa que era la defensa nacional, perquè no es tornés a passar el mateix que els havia passat durant la guerra franco-prussiana. Per tant, des d'un punt de vista propagandístic, aquest fet va tenir realment molta rellevància. I en segon lloc, destacar que el gran heroi nacional d'aquesta batalla va ser un general francès que justament era català. Estem parlant de Josep Jofre i Plat, nascut a Ribesaltes, a la comarca del Rosselló, que al llarg de la seva vida tindria molta relació amb el conjunt del Principat. De fet, el sud dels Pirineus gaudiria també d'una gran reputació i, per exemple, el 1920, després del conflicte, arribaria a participar als Jocs Florals de Barcelona. En tot cas, el fet rellevant és que l'exèrcit francès aconsegueix frenar l'avenç de l'exèrcit alemany. Els dos bàndols acaben atrinxerant-se, caven trinxeres per tal de defensar-se i això convertirà el front en una enorme línia gairebé immòbil durant tot el conflicte. Aquí és on tindrà lloc una de les imatges icòniques del conflicte, la dels soldats vivint i defensant les trinxeres en unes condicions de salubritat terribles, convivint amb malalties i morint a milers tot just per conquerir uns centenars de metres que segurament tornarien a perdre al cap de pocs dies. Les condicions eren tan dolentes que fins i tot va tenir repercussions des del punt de vista de la salut mental dels soldats. Molts s'automutilaven per intentar sortir d'allà, cosa que va ser reprimida amb molta duresa per part dels seus comandaments, que els amenaçaven amb l'execució si els enganxaven autolesionant-se per evitar el combat. I també va generar molts altres problemes de salut mental, que inicialment eren vistos com una excusa més per no combatre i, per tant, molts soldats van arribar a ser executats per això, però que després de veure que no, que realment generava un trauma molt important a molts soldats que fins i tot arrossegaven més enllà de la fi del conflicte. Aquest, doncs, serà el primer front que presentarem avui. A l'altra banda, però, com hem dit abans, l'exèrcit rus ja s'ha mobilitzat i ha decidit atacar territoris alemanys i austrohongaresos. Alemanya haurà de veure com algunes de les seves ciutats més orientals són saquejades pels russos, però el cert és que aquí es demostra que l'exèrcit alemany estava molt més avançat i molt més equipat que no pas l'exèrcit rus, que era un exèrcit certament antiquat i, per tant, acabarà patint una de les primeres derrotes de tot el conflicte. En canvi, a la frontera entre l'imperi austrohongarès i Rússia, la cosa era una mica diferent. Si l'imperi rus tenia un imperi antiquat, l'imperi austrohongarès també. I, per tant, la seva capacitat de frenar l'avenç rus serà molt més problemàtica i, per tant, patirà molt més en aquest front. El patiment austrohongarès, però, es veurà també en una altra banda, com és el front serbi. Recordem que aquí és on va començar el conflicte, de fet, quan Àustria envaeix Sèrbia. Tothom donava per fet que la cosa estava bastant clara i que el gran exèrcit imperial austríac esclafaria el petit exèrcit serbi. Però el cert és que no va ser així. Sèrbia va plantar cara i va posar en enormes dificultats a l'exèrcit austríac. Les potències centrals, doncs, estaven en una situació certament compromesa i, per tant, havien de pressionar els seus aliats perquè entressin al conflicte i els hi donessin un cop de mà. Els seus aliats més naturals eren aquells amb els quals havien signat una aliança prèvia, que bàsicament eren l'Imperi Otomà i Itàlia. Si comencem per l'Imperi Otomà, veiem com finalment el soldat de Constantinoble accepta, a finals de 1914, entrar al conflicte. Ja vam explicar que es tracta d'un imperi en decadència, però que, malgrat això, controla punts estratègics molt importants. Un d'ells és, per exemple, l'accés al Mar Negre. Els britànics en són conscients i també saben que tenen una de les armades més poderoses del moment. I per això, una de les grans ofensives d'aquests primers compassos del conflicte serà l'intent anglès de conquerir l'estret de Dardanels. Això donarà lloc a la batalla de Gallipoli, que, una mica contra tot pronòstic, s'acabarà convertint en una de les grans derrotes britàniques del conflicte. Fins i tot acabarà provocant la dimissió d'un dels ministres britànics que més l'havia promogut, un senyor que es diu Winston Churchill. Segur que us sona. Va ser, doncs, una gran derrota britànica i una injecció de moral espectacular per l'exèrcit otomà, que realment va creure que podia plantar cara als exèrcits més moderns. Però després va demostrar que això no era del tot cert. Certament havien aconseguit guanyar la batalla de Gallipoli, però la resta del conflicte no els hi va ser ni molt menys igual de favorable. Un altre dels fronts que es va obrir amb la seva entrada al conflicte va ser el Caucas, on hi havia la frontera entre l'imperi otomà i l'imperi rus. Allà els otomans van intentar travessar les muntanyes i van intentar també animar a tots els musulmans que vivien a la banda russa de la frontera que se sumessin a un alçament a favor del soldat de Constantinoble. Però les dues coses van fracassar. L'exèrcit turc no estava ni molt menys preparat per a aquesta incursió i, per tant, en un entorn muntanyós i molt fred van acabar patint desastres militars
estrepitosos que els van acabar obligant a retirar-se. I a més, la seva crida als musulmans que vivien sota el paraigua rus a alçar-se en contra de les seves autoritats tampoc va tenir cap gran èxit. Aquesta clara derrota otomana va acabar al seu torn provocant unes represàlies duríssimes contra una població que eren senzillament uns caps de turc, els armenis, que van acabar patint un autèntic genocidi. No patiu, que aquest tema és prou important com per dedicar-li un vídeo per ell sol. I si abans parlàvem dels potencials aliats dels imperis centrals, ja hem parlat de l'imperi otomà i tocaria també parlar d'Itàlia. Itàlia inicialment va decidir no entrar al conflicte, i això ho va fer al·legant que els tractats de defensa mútua que havia signat obligaven a Itàlia a intervenir en cas que algun dels seus aliats fos atacat. Però com que en aquest cas formalment havia estat Àustria que havia declarat la guerra a Sèrbia i a partir d'aquí havia començat tot, doncs els italians deien que, escolta, no tenien cap intenció ni cap obligació d'entrar al conflicte. Els alemanys i els austríacs, evidentment, van intentar pressionar perquè efectivament entressin, però els italians no en tenien cap ganes. Bé, per ser exactes, no en tenien cap ganes al principi. Després, mica en mica, els hi van anar entrant. De fet, dins d'Itàlia apareixien moviments nacionalistes i bel·licistes que defensaven l'entrada del país al conflicte. Bàsicament, la idea principal era que aquesta guerra acabaria canviant el paradigma amb el qual es movia la geopolítica mundial. I era molt important que Itàlia, com a gran potència que esperava ser, doncs en formés part en primera línia. I a més, si acabaven guanyant el conflicte, era també una oportunitat per acabar tenint una expansió territorial important i reivindicar-se com un imperi. I finalment, el 1915, Itàlia canvia d'opinió i acaba efectivament entrant al conflicte. Però compte, la cosa no va anar ben bé com s'esperava que anés. Itàlia acaba efectivament entrant al conflicte, però en lloc de fer-ho al costat dels imperis centrals, ho acaba fent al costat dels aliats. Imaginem-nos la cara que se'ls va quedar a Berlín i a Viena quan van presenciar la que potser és una de les grans traïcions de tota aquesta història. Els que en teoria havien de ser els seus aliats no només els hi negaven l'ajuda, sinó que directament s'aliaven amb els seus enemics. Val a dir, però, que el paper d'Itàlia a la guerra va ser bastant galdós. Si una constant es repeteix a la Primera i la Segona Guerra Mundial és que l'exèrcit italià, en fi, podríem dir simplement que deixa molt a desitjar. Pensem que després de l'entrada al conflicte, Itàlia decideix atacar a Àustria a través de la seva frontera als Alps. Això, en teoria, havia de contribuir a debilitar l'imperi austro-hongarès, però en lloc d'això, fins i tot alguns s'atreveixen a afirmar que gairebé els hi va fer un favor. En primer lloc, perquè, com hem dit en anteriors vídeos, l'imperi austro-hongarès era un estat realment heterogeni i, per tant, el seu exèrcit també ho era. Tenia soldats que tenien procedències, ètnies, llengües, cultures molt diferents. Molts d'aquests soldats, primer, que no sentien una gran afecció per les institucions austríaques, però és que en molts altres casos eren directament persones eslaves i quan havien de lluitar contra els russos tenien la sensació que els soldats russos enemics tenien més coses en comú amb ells mateixos que no pas els seus comandaments austríacs o hongaresos. En canvi, si una cosa unia a tots els pobles de l'imperi austro-hongarès era que els italians els hi queien fatal. I, per tant, el fet d'enfrontar-se als italians va actuar com un factor de cohesió interna dins de l'exèrcit, que a partir d'aquí va començar a funcionar una mica millor. I després hi ha un altre element important, que és que així com contra els serbis i contra els russos no havien aconseguit grans victòries, contra els italians van fer un paper una mica més digne, cosa que també va contribuir a augmentar una mica més la moral de la tropa. Bé, en resum, que Itàlia va ajudar poquet. Això que sembla una anècdota divertida no només és això, sinó que tindrà rellevància, perquè els aliats també eren conscients d'aquest paper que va jugar Itàlia i quan van acabar guanyant la guerra i s'havien de repartir el pastís, diguem que li van recordar. Això ho veurem més endavant. En tot cas, 1916 acaba amb dos fets importants. El primer és la mort de Francesc Josep, l'emperador austríac, del qual ja n'hem parlat en altres vídeos. Era un emperador veterà i, per tant, era evident que la biologia acabaria fent la seva feina un moment o altre.
El seu successor serà un nebot seu, l'emperador Carles I, que arribarà al tron amb només 29 anys. I recordem que només feia 2 anys que era l'hereu al tron, perquè fins a 1914 l'hereu havia de ser Francesc Ferran, el que va morir a Sarajevo. Carles I hereda un imperi molt antic, però que viu una situació realment crítica. I segurament ell mateix veia que això requeria d'actuacions importants. I el segon fet rellevant, amb el qual també acabem 1916, és l'augment del descontentament a Rússia. Les successives derrotes militars van portar a que el tsar Nicolau II fos cada vegada més qüestionat pel seu propi poble. I això acabaria desembocant en un fet que seria rellevant per la història de la Primera Guerra Mundial i, de fet, d'Europa i del món. La Revolució Russa de 1917. I aquest serà, justament, el tema del nostre proper vídeo. Com que estic segur que és un tema que t'interessa i que no et vols perdre tot el que t'explicarem, sobretot, subscriu-te. I si ens vols deixar algun comentari, recorda que seran molt benvinguts. Esperem que t'hagi agradat i recorda que encara queda molta història per explicar. Ens veiem molt aviat per fer-ho conjuntament. Fins a la propera!